Avui dijous a les 7 de la tarda s'estrena Vivències del paisatge rural de Tivenys, de cocons, amagatalls i graneres. Se tracta d'una transmissió en vídeo que forma part del projecte Matrix Cultura 2050 a les Terres de l'Ebre, els Camins de l'Aigua. L'objectiu és mostrar el valor d'iniciatives artístiques, culturals i locals en relació al manteniment cultural del paisatge des de les seues pràctiques i coneixements. Concretament, el que s'estrena avui, el de Tivenys, recorre la partida del Coll de Garrofer i la finca de Busans per mostrar la recuperació de l'arquitectura tradicional del paisatge. La transmissió ha estat possible, entre altres, a la coordinació del Centre d'Estudis Territori Inhòspit de Tivenys i es podrà veure, com dèiem, a partir de les 7 de la tarda en obert a Twitter. Este que els mostrem ara és un dels fragments. Jo ho dic això, i aquí és de tota la zona que jo conec, de tots dos ports, el poble en menys fons i més sec. Per això hi ha molts més cocons aquí que vas a Vítem, ni la meitat. Vas a Benifallet, que estem junts, ni una quarta part. I aquí, com no hi havia res més, l'aigua era el primer que necessitaven, que és el que has dit tu. Pues l'aigua la feien de seguida i feien un cocó. Més gran o més petit, però un cocó. Ha de ser per això, suposo. Francesc, que és antropòleg, ens ha fet un treball al Centre d'Estudis Territori Inhòspit, que el que ha fet són entrevistes i ha fet una memòria oral de tota la gent més gran que ens explicaven com utilitzaven, no només els cocons, com utilitzaven els xavalls, com utilitzaven, com ara properament veurem les pedres de molí, com feien l'oli, no? De l'estraperlo. Sí, sí. A les planes? A l'estre. Dins el seu, dins el seu. Al costat de la caseta, allí està el molí, les pedres del molí, lo que i abans, i llavors hi ha una olivera que té un forat a la soca, i baix està fet lo redol del cofí, i posaven un tronc quadrat dins a la soca d'olivera, i allí està, que és per a premsar. És per a premsar, per a fer de premsar. Encara està, sí, sí. Encara, eh? L'olivera feia de... Sí, encara està. Sí, sí. Se'n va, ja, vam fer-ho. El fornet que hi havia, no, el fornet se va desfer. Però està allí. Bueno, ara en veurem un aquí baix de fornet, que sí. Crec que des de casa Busan l'han utilitzat. Sí, sí.